Amb aquest escot avui triomfaré. Per culpa seva, avui no lligarem a la discoteca. Per culpa meva, avui no lligaran. S'hauria d'haver posat un vestit. Ha de mostrar més. És que jo no hi vaig còmode així. Per culpa seva, avui no lligarem. Ha de mostrar més. Avui la liam segur. Sí, espero que estiguin bones. Què diuen aquests? Ets un pitufo, mig metro. Aquestes cames semblen de jamón serrano. Hauré d'anar més al gimnàs. Ah, l'operació de mames realment m'ha quedat boníssim. Semblen dos globus. Res comparat amb el meu cul nou. Amb la meva cara, segur que em crida per fer una pel·lícula. Què ho fa posant-se aquestes sabates? No veu que sembla una girafa? Com pot combinar aquesta roba? Ja hi tornem a ser. No els agrada com vesteix. Ridícula! Jo em vesteix com vull. Escolta't, Al gimnàs hi aniré quan jo vulgui. escolta't. Si no els agrada el meu estil, que s'hi posin fulles. M'escolts i em sent bé. Som subjectes No objectes.